Seré el rei perquè vull. Seré el futur rei dels pirates. Com que he decidit ser el rei dels pirates? Si moro lluitant per ser-lo, m'és igual. Em dic Ruffy. Estic buscant gent per la meva tripulació. M'han dit que ets un monstre, tu. Vaig cap a la Grand Line, ara. Jo només vull el mapa de la Grand Line ni els tresors, eh? Que quedi ben clar. Els tresors de les barques són meus! No diguis animalades! En Zoro és el nostre espadatxí i la Nami la nostra oficial. Calla! Pas! Necessitem cuiners i músics pel nostre vaixell. Vols venir amb nosaltres? Pistola de goma! Per què t'han posat aquí? Perquè et vegi tothom? No n'has de fer res!